mujer. Si puedes tú con Dios hablar, pregúntale si yo alguna vez te he dejado de adorar. Avui us volem recomanar la pel·lícula Vivir dos veces de la directora Maria Ripoll, amb Óscar Martínez, Imma Cuesta, Mafalda Carbonell i Nacho López com a protagonistes. La pel·lícula explica la història de l'Emilio, un matemàtic jubilat que comença a tenir els primers símptomes d'Alzheimer. Aleshores, la seva filla i la seva neta decideixen ajudar-lo a buscar el seu amor de joventut, abans que la memòria li falli definitivament. S'inicia així un viatge trepidant, ple d'entrebancs, de situacions còmiques. La pel·lícula, tot i el drama, no deixa de ser una història d'amor, de segones oportunitats, amb el rerefons d'una malaltia cruel i dura pels qui la pateixen, però sobretot pels cuidadors. És una pel·lícula que ens ha agradat molt, esperem que també us agradi a vosaltres i recordeu que la pel·lícula la podeu trobar a les biblioteques de la xarxa de biblioteques de la Diputació de Barcelona. Y al mar, espejo de mi corazón, las veces que me ha visto llorar la perfidia de tu amor.